Bé, per mi és un plaer estar aquí, com ja s'ha dit, per mi l'Autònoma és bastant casa meva, m'hi sento molt a gust i de fet hi vinc tot el sovint que puc perquè hi tinc molt bons amics, en guardo molt bons records de quan vaig estar estudiant i he tingut la sort de poder continuar lligada en aquesta institució que va representar una mica els inicis del que us explicaré una mica al llarg de la meva xerrada. El que us explico en aquesta presentació és, intento donar-vos una visió del que ha estat i del que serà, o del que es preveu que sigui, la reproducció assistida. Aquesta és una especialitat en la qual hi hem treballat metges i biòlegs colze a colze, que va començar ara ja fa uns quants anys i que ha anat evolucionant, evidentment. En aquests moments està conformada per unes tècniques que serveixen per ajudar a tractar la infertilitat i és una tècnica que són tècniques que s'utilitzen de rutina en molts centres d'arreu del món, tant en medicina pública com en medicina privada. I el que intentaré donar-vos és una visió de com vam començar, què es feia en els inicis, quines són les tècniques que es van anar incorporant i com hem anat avançant en el coneixement i en els resultats que hem anat obtenint. Us he portat una miqueta d'història perquè puguem situar-ho des del punt de vista cronològic. No cal que entrem en detall en cada una d'aquestes dates, però sí fixem-nos en alguna d'elles, com és la data molt significativa de l'any 1978, quan va néixer al món la primera criatura que va ser concebuda en un laboratori. Va ser la Louise Brown, va ser gràcies a la feina de dues persones, una de les quals, com ha dit el Josep, ha estat aquest any premiada amb el Premi Nobel de Medicina i Fisiologia, que és el doctor Bob Edwards. Aquest any, 78, va ser quan es va iniciar, diguéssim, la pràctica clínica en aquest camp, però no va ser de cop. Feia molts anys que aquestes persones i d'altres estaven treballant en l'àmbit de la recerca amb models animals per tal de desenvolupar el que havia de permetre cultivar els embrions de mamífer en el laboratori. Us he portat una altra data que també és certament significativa, sobretot pels que hi van participar, i va ser l'any 1984, és a dir, 6 anys després, que va néixer a Barcelona, a l'Institut de Xeus, la Victòria Anna, que va ser el resultat, diguéssim, del primer embaràs per fecundació in vitro a l'estat espanyol. Per donar unes quantes xifres més, hem de tenir en compte que l'espècie humana és una espècie que reproductivament parlant és molt poc eficient, reproduïm malament, la nostra taxa d'èxit en quant a la reproducció és realment baixa i si veieu aquí el que succeeix en un sol cicle menstrual, aquesta taxa d'embaràs no se situa molt més enllà del 20%. El que succeeix és que si anem acumulant cicles arribem a unes taxes d'embaràs finalment acumulatives del voltant del 100%. Però aquesta diapositiva la porto perquè tinguem clar que realment la possibilitat d'embaràs en un cicle menstrual, en una parella sense cap problema d'infertilitat, se situa al voltant del 20% únicament. Això perquè entenguem una mica també què és el que aconseguim amb tècniques de reproducció assistida i puguem comparar el que s'obté en condicions in vivo i el que s'obté en condicions in vitro en el laboratori. També és important que tinguem clares algunes definicions, la definició de fertilitat, d'esterilitat, de subfertilitat i de fecunditat. Aquí el que us he de dir també és que hi ha algunes diferències si estem parlant en la nostra llengua o parlem en anglès. Quan en anglès ens referim a una parella que té problemes d'esterilitat, parlem d'una parella infèrtil. I en canvi nosaltres ens referim a la infertilitat moltes vegades quan parlem d'avortaments de repetició. Però deixant a banda aquests matisos, tinguem clar que és fèrtil una parella que aconsegueix un embaràs en un temps prudencial. Depèn molt també de l'edat, sobretot de la dona, però en qualsevol cas parlem d'un marge de temps que aniria al voltant dels 12 mesos. L'esterilitat seria la impossibilitat absoluta de concepció sense que hi hagi una ajuda mèdica. La subfertilitat seria una disminució, diguéssim, de la fertilitat i, per tant, hi hauria la possibilitat eventual d'un embaràs sense tractament i la fecunditat és la possibilitat d'aconseguir un embaràs en un sol cicle menstrual. També més xifres perquè tinguem clar com ens situem en aquest problema.
El percentatge de parelles estèrils, i això és una xifra que és vàlida per tots els països desenvolupats, i parlem bàsicament de països desenvolupats, se situa al voltant d'entre un 10 i un 15%. I es calcula que aproximadament entre un 25 i un 50% d'aquestes parelles no van a buscar l'embaràs i no consulten a un especialista per tal d'aconseguir-ho. El nombre de parelles que tenen problemes d'esterilitat a Espanya es calcula que és al voltant de 600.000 i que cada any s'incorporen aproximadament 40.000 parelles noves a aquest pool, diguéssim, de parelles que tenen problemes d'esterilitat. Un concepte que hem de recordar i que hem de tenir molt clar és que els problemes d'esterilitat van molt lligats a l'edat de la dona i això és degut, entre altres coses, al fet que la fecundabilitat d'una parella baixa d'una forma realment molt clara en funció de l'edat de la dona. Les dones, quan naixem, tenim ja tot el nostre pool d'ovòcits, de fol·licles, que es desenvoluparan al llarg dels cicles menstruals a partir del moment de la pubertat, i des del moment de la pubertat fins al moment de la menopausa aquests fol·licles s'aniran esgotant fins que s'esgotin del tot i la dona deixi de ser fèrtil pel fet que aquest pool de fol·licles i de potencials ovòcits s'hagi acabat. Per tant, hem de tenir molt clar que no és igual de fèrtil una dona que està al voltant de la menopausa que una dona de 20 anys o de 25 anys i que això va decreixent i és una cosa que està succeint amb totes les dones, diguéssim, en els països desenvolupats. Estem parlant sempre d'unes determinades condicions que evidentment us podeu imaginar. Per resoldre els problemes d'esterilitat tenim diverses tècniques a la nostra disposició. Us porto les més importants, després veurem que hi ha afegits, en el cas de la fecundació in vitro, i tècniques complementàries que han anat apareixent al llarg dels anys i que la van complementant, però bàsicament les tècniques de reproducció assistida que s'utilitzen en funció de quina és la patologia de la parella, i això és important tenir-ho en compte. Quan una parella té un problema de fertilitat, el que ha de fer és estudiar-se quin és l'origen d'aquell problema. No podem tractar a tothom de la mateixa manera. Evidentment, podríem fer una fecundació in vitro sempre que hi hagi un problema de fertilitat i, en principi, hauríem de poder aconseguir resultats, però no cal utilitzar tècniques molt invasives com és la fecundació in vitro si podem resoldre el problema d'una forma molt més simple. I, per exemple, en el cas de la inducció de l'ovulació, si la dona el que li passa, o aquella parella, la dona té un problema que hi ha una manca d'ovulació o una ovulació que no es produeix en tots els cicles menstruals, el que farem és únicament induir l'ovulació amb una sèrie de medicaments, hormonals o no, i això és el que se'n diu estimulació ovàrica controlada i en la qual normalment, si tota la resta de factors estan correctes, indicaríem una relació sexual orientada en el moment de l'ovulació per tal d'aconseguir l'embaràs. En aquest cas, i el que veieu, aquestes xifres són les taxes d'èxit que s'obtenen amb cada una de les tècniques. Aquí estaríem parlant d'una possibilitat d'èxit del voltant del 15%. Una altra de les tècniques probablement coneguda per tots vosaltres, és la inseminació artificial. En aquests casos el que es fa és dipositar bé una mostra de semen preparada en el laboratori de la pròpia parella o d'un donant, en funció de quina sigui la patologia que té aquella parella, i aquesta tècnica que s'utilitza des de fa molts anys, de fet el primer nadó a l'estat espanyol resultant d'una inseminació artificial amb semen de donant va néixer l'any 1978, precisament el mateix any que naixia la Louise Brown, i aquesta tècnica té un percentatge d'èxit del voltant del 20%. I la tercera tècnica, que de fet potser és la més coneguda i la que ha donat lloc no només a un augment, diguéssim, espectacular dels resultats en quant a taxa d'èxit, sinó també a un augment del coneixement respecte de moltes qüestions que estaven encara molt amagades per tots nosaltres, i és la fecundació in vitro. La fecundació in vitro, ja veureu en què consisteix en obtenir embrions en el laboratori a partir d'ovòcits i d'espermatozoides i a la transferència d'aquests embrions o d'aquest embrió a la cavitat uterina. I aproximadament podem parlar d'una taxa d'embaràs en funció de l'edat de la dona i de molts altres factors, però que es podria situar als voltants del 40%. Veiem una mica en què consisteixen cada una d'aquestes tècniques. Comencem per la inducció de l'ovulació. L'esquema serà el mateix en cada un dels casos i el que veiem és que el primer que fem és induir l'ovulació donant un tractament hormonal o no.
Es produeix l'ovulació de forma, diguéssim, en situació in vivo, aconsellem o marquem o determinem quin és el moment adequat perquè aquella parella tingui la relació sexual, els oòcits o l'oòcit, en principi hauríem de pensar que només hauria de ser un, es fecunda en situació in vivo i s'implanta i es produeix l'embaràs si tot va bé. Passant a la inseminació artificial, normalment aquesta va sempre acompanyada d'una inducció de l'ovulació, ja sigui amb tractament hormonal o no, i el que succeeix en aquests casos és que després de produir-se l'ovulació el que fem és, en comptes que hi hagi una relació sexual, introduïm els espermatozoides a dins de la cavitat uterina per tal de propiciar la fecundació d'aquests espermatozoides i la posterior implantació de l'embrió. Aquesta inseminació artificial, com ja hem comentat, pot ser amb semen de la pròpia parella o amb semen d'un banc de semen d'un donant. En aquest cas, l'anterior era amb semen de la pròpia parella i aquí parlem amb semen de donant amb exactament la mateixa metodologia. Passem ja a la fecundació in vitro. En aquest cas, el que fem, de nou, és una inducció de l'ovulació, estimulem l'ovari, aconseguim que hi hagi un desenvolupament folicular múltiple i, en aquest cas, la situació, a partir d'aquest moment, ja és una situació in vitro. El que fem és obtenir els oòcits a través d'una punció. Aquests oòcits els fecundem amb els espermatozoides corresponents, que evidentment poden ser o bé de la parella o bé d'un donant, poden procedir d'una mostra de semen o poden procedir inclús de mostres testiculars, obtenim uns embrions i transferim aquest embrió o embrions a la cavitat uterina. Tot el procés, des de l'obtenció dels oòcits fins a la transferència, dura un màxim de 5 dies, però de rutina, la majoria de laboratoris de fecundació in vitro es cultiven únicament aquests embrions durant 2 o 3 dies en el laboratori i, per tant, des que s'extreuen fins que es depositen en l'úter aquests embrions estan en un estadi que acostuma a estar al voltant de dia 2 amb 4 o 5 cèl·lules o al voltant de dia 3 de desenvolupament amb 8 cèl·lules.